Som-hi, ara sí, arribats a aquest punt horari, quan falten dos minutets perquè siguin un quart de cinc, és hora de donar pas a la nostra primera convidada de la tarda. Els ho hem avançat tot just fa un moment. Avui és 30 de març, Dia Internacional de les Treballadores de la Llar. I amb motiu de la celebració, Comissions Obreres denuncia que la normativa laboral actual que s'aplica al sector margina les treballadores de la llar i les cures, ja que les ubica en un sistema especial dins del règim general de la seguretat. El sindicat, de fet, considera que les discrimina, ja que manté l'acomiadament per desistiment, que és un acomiadament lliure, i a més, les exclou de la prestació de l'atur, de la llei de prevenció de riscos laborals, amb les conseqüències que això té per la seva salut, i del fons de garantia salarial. Aquest dimecres comparteix el primer tram de carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona amb tots nosaltres la responsable coordinadora de l'àmbit de treballadores de la llar i de les cures de Comissions Obreres. Fanny Galeas, molt bona tarda i benvinguda. Hola, bona tarda. En quin estat de salut consideren que es troba el sector dels i les professionals que treballen a la llar i en l'àmbit de les cures? Moltes de les dones que treballen en el sector, no, de la llar i de les cures actualment tenen moltes malalties greus, de fet, per el tema de la feina que desenvolupen, no, dintre de les llars. De fet, relacionat amb això que apunta ara, demà mateix, mig matí, presenten un informe des de Comissions Obreres que es diu Precaritzar allò precari, treballadores de cures i neteges a domicilis en plataformes digitals. Exactament, les plataformes, no? Que és una de les altres feines, no, que fan les treballadores de la llar i les cures, i que moltes vegades, no, ni la plataforma ni les persones que contracten, no, aquest servei volen, no, fer-se càrrega de donar-los de alta en la Seguretat Social. És una situació que els ve ara de nou o fa temps que s'arrossega, senyora Galeas? Fa temps que tenim aquesta problemàtica, però hem vist, no, que la pandèmia, no, ha empitjorat, no, aquesta situació que padeixen les dones que treballen, no, en el sector de les treballadores de l'hogar i les cures. Per què se senten marginades, com diuen en el darrer comunicat que ha emès el sindicat? Clar, home, que sí, estan marginades. Tu pensa que totes les persones que treballen en una empresa privada, no, tenen el dret, no, bàsic, com és el dret de l'atur, no, i que les treballadores de la llar, pues, no tinguin, no, aquesta prestació que és bàsica, no, per, bueno, i que tenim totes i tots els treballadors i que elles no la tenen. I la llei de prevenció de riscos, i no tenen també un entorn, no, segur i saludable, no, dintre d'una llar. Moltes vegades, i tenim companyes que tenen moltes problemàtiques i més en condicions laborals. Quines solucions plantegen vostès? La primera de totes, no, i és una reivindicació, no, que fem, no, des de fa molts anys, no, que és la ratificació del conveni 189, no, perquè això suposaria, no, que ja les treballadores de la llar, no, tinguessin, no, dret a l'atur i que no estiguessin, no, dintre d'un sistema especial com estan ara, no, i dret, no, a la negociació col·lectiva, dret a la vaga i unes condicions laborals com mínim bàsiques i justes, no? Instant, diuen, a l'Estat espanyol a seure i a poder-ne parlar. Han tingut algun tipus de resposta per part del govern central? Mira, ahir, no? Ahir la ministra, no, de Treball, no, i vicepresidenta segona, ha dit, no, que la ratificació del conveni 189, no, seria immediata, no? Estem a l'espera, no, a veure si és veritat, no, que passessi, no, això que ja portem, no, 11 anys, no, esperant aquesta reivindicació, i que és una reivindicació, no, que fa, no, Comissions Obreres de Catalunya a nivell nacional i internacional, no, que és aquesta ratificació importantíssima per recollir, no, unes condicions mínimes per les treballadores de la llar i les cures. Com és que es va amb retard en aquest àmbit, senyora Galeas? Perquè aquest conveni ja l'han ratificat, per exemple, altres països, ara que feia referència a nivell internacional, Finlàndia, Alemanya, Itàlia, Portugal, Irlanda, això només parlant de la Unió Europea. Com és que l'Estat espanyol va a remolc de tots aquests països? Com és que hi ha aquest
retard. Com és que la mirada no s'ha dirigit cap a aquest sector professional tan concret? Jo crec que és una opinió, no?, que tenim, no?, que és que el govern, no?, no té la voluntat, no?, de ratificar, pues, aquest conveni de les treballadores de la Isla Escuras, el conveni 180, no? No té aquesta voluntat i, bueno, estem esperant a veure si és veritat, no?, el que ha dit ahir la vicepresidenta Segona i ministra de Treball, a veure si és veritat que ja es ratifica el conveni 189. Aquesta ratificació comportaria, per exemple, l'eliminació del sistema especial de la llar i la plena equiparació dels drets laborals i de la seguretat social de les treballadores i treballadors de la llar al dels treballadors i treballadores del règim general de la seguretat social. Des de Comissions Obreres, a més, manifesten que moltes d'aquestes treballadores són estrangeres i que una part important d'elles es troba sense autorització administrativa. Suposo que això fa que encara s'agreugi molt més aquesta situació. Sí, clar, pensem, no?, que al sector de les treballadores de la llar i les cures, no?, hi ha, no?, una alta, no?, concentració de treballadores que es troben en situació administrativa irregular, no?, i això fa, no?, que hi hagi un increment, no?, de vulnerabilitat de drets simplement, no?, per el fet de no tenir documentació i més perquè moltes dones, no?, tenen por, no?, de fer la denúncia de les persones que bàsicament les han contractat, no?, i per el tema, no?, aquest de no tenir la documentació, de no tenir papers, pues això fa també que sigui, no?, un sector, pues, vulnerable. Entenc, però, que aquí el que faria falta seria una revisió o una flexibilització dels requisits que preveu la llei d'estrangeria. Això és el que demanem, no?, també, que sigui, no?, una flexibilització a la llei d'estrangeria i més perquè pensa, no?, que les dones, no?, quan arriben, no?, aquí a Catalunya han d'estar, no?, tres anys, no?, d'empadronades, no?, per poder fer, no?, tot el procés, no?, de regularització i també se les demanen, pues, altres requisits com el contracte de treball a 40 hores, amb el salari mínim interprofessional, una renda, no?, que li demanen també a la família que contracta i, bueno, moltes vegades, pues, les famílies tampoc no volen, no?, fer-se càrrec, no?, de, bueno, de pagar la seguretat social perquè, bueno, perquè es pensen això, no?, de que ja han tingut, no?, a una treballadora a 3 anys, no?, en situació administrativa irregular, pues, no tenen, no?, en aquest moment per què, no?, pagar la seguretat social. Senyor Galeas, són optimistes a l'hora de pensar que l'executiu espanyol, l'executiu de Pedro Sánchez, resoldrà satisfactòriament les demandes que fan després de l'anunci que feia, com ara apuntava tot just fa un moment la ministra? Soc positiva, però la veritat sí que necessitem, no?, la ratificació del conveni 189 de manera immediata, no?, perquè és necessari per poder, no?, millorar les condicions laborals de les meves companyes, no?, del sector i que això, no?, que aquesta vegada sigui de veritat, no?, i que no passen, no?, uns 11 anys com han passat, no?, ja han passat 11 anys, t'imagina. Això és molt de temps, no?, que estem, no?, a l'espera d'aquesta ratificació i jo crec, no?, que les treballadores de la llar i les cures, no?, han sigut, no?, una peça clave, no?, en la crisi, no?, en la crisi sanitària que hem tingut, no?, moltes de les companyeres han patit situacions molt, molt, però molt precàries de veritat i jo crec que també ja és just, no?, de que tinguin, no?, aquesta ratificació per part del govern espanyol. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea, això sí, està de la seva part, perquè tot just ara fa un mes, el passat 24 de febrer, va resoldre que les treballadores de la llar espanyoles estan en desavantatge respecte dels altres treballadors i que això no està justificat en res. Per tant, aquí hi hauria una via, no? Entenc, per insistir, per seguir denunciant i per veure algun tipus d'actuació per part del govern espanyol. Clar que sí, el govern està obligat, no?, a complir, no?, aquesta sentència i això és el que va dir, no?, ahir, la ministra, no?, que el govern està obligat, no?, a fer complir aquesta sentència per part del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre, no?, sobre el dret, no?, a l'atur de les treballadores de la llar i les cures i l'eliminació, no?, del sistema especial dintre del règim de la seguretat social.
Parlem precisament de tot plegat avui, que com explicàvem a l'inici del programa, se celebra aquest Dia Internacional de les Treballadores de la Llar. Fins a on estan disposades a arribar, senyora Gàlies? És a dir, si no hi ha aquesta resposta que esperen per part de l'executiu central, quin és el proper pas que poden fer donades les condicions de laborals que tenen ara mateix? Nosaltres, no, com sindicat, no, i parlo com la responsable de l'àmbit de les treballadores de l'aire i les cures, pensem, no, que continuarem, no, en aquesta lluita, perdó, demanant, no, al govern que ratifiqui el conveni, i si no, una altra vegada anirem al carrer, que és el que hem fet, no, l'any passat també. Hem estat moltes vegades al carrer i fent moltes coses i fent molta feina per el sector, no, i sempre demanant, no, al govern que se ratifiqui el conveni 189. En tot cas, estarem al cas per poder explicar realment si s'aconsegueix això, aquesta fita, aquest objectiu que es proposa en aquesta actuació per part de l'executiu central, que doncs els equipararia a la resta de treballadors i professionals. Senyora Gàlies, parlem una miqueta d'aquest informe, precaritzar allò precari que enumeràvem tot just ara fa un moment. Treballadores de cures i neteja a domicilis en plataformes digitals. Demà vostè exposarà tres casos, el de tres plataformes, juntament amb d'altres intervencions que faran des del sindicat Comissions Obreres. Sí, sí, demà tindrem, no, una roda de premsa parlant sobre la problemàtica que hem tingut, no, en aquestes plataformes i la precarització, no, que té ara mateix el sector de les treballadores de la llar i les cures, i sobretot, no, en la neteja, no, que fan aquestes treballadores dintre d'una llar, que moltes vegades és el que ja deia, no, ni la plataforma ni les persones que contracten, no, aquest servei volen, no, fer-se càrrec de donar-les d'alta a la Seguretat Social. Una problemàtica que demà ja parlarem, no, i farem, no, una petita intervenció sobre el que estem fent des de Comissions Obreres, a part, no, de la presentació d'aquest estudi i de l'impacte que ha tingut, no, la sentència per part de la Seguretat Social i que li ha fet, no, a una de les plataformes, que és Clint Online, i ja mirarem sobre parlar, no, sobre aquesta problemàtica i la intervenció feta per nostra part i l'organització de moltes treballadores que han treballat en aquesta plataforma, i el que farem quan ja tinguin, no, el judici, que és el 2023, i poca cosa més. Per què s'accentua? És a dir, per què aquestes desigualtats encara s'accentuen més en el cas, doncs, d'una plataforma d'aquest tipus? Pues básicamente porque tú piensas que las personas que fan aquesta tasca, no, las que fan, no, la neteja en las llar, moltes vegades són dones que precisament, no, hi ha algunes que no tenen inclòs, no, documentació, i és això el que demanem, no, de que el treball de la llar i la neteja, no, de les llar, no, siguin, no, en condicions laborals, pues com mínim, no, en totes les seguretats, no, que tinguin, no, o que tinguin, no, les treballadores, en temes de prevenció de riscos, salaris, i que no hi hagi, no, aquesta problemàtica que estan tenint ara les companyes, no, que no tenen la cotització en la Seguretat Social i, bueno, treballant en aquesta plataforma des de fa anys, no, també. Per tant, s'accentua, eh? Vull dir, les diferències encara són més grans en el cas de les treballadores, sí, que estan vinculades en una d'aquestes plataformes. Clar, clar, perquè tu pensa que aquestes treballadores no tenen, no, bueno, almenys no les treballadores de la llar que estan dintre d'una casa, saben, no, qui és la persona que els ha contractat, però aquestes treballadores que treballen mitjan plataforma no ho saben. Moltes vegades sola tenen, no, un grup de WhatsApp, no, i ja està, i no saben ni la persona que els ha contractat ni la plataforma tampoc. És que no ho saben, no tenen, no, un centre de treball com ho tenen, pues, les treballadores de la llar. Fan moltes cases el mateix dia i ja està. O sigui, no tenen una comunicació directa
en la persona que fa la contractació i en la plataforma moltes vegades tampoc, no? Tampoc li donen resposta sobre les problemàtiques que tenen també. Fins a quin punt això és legal o no? No sé si ho han estudiat des de Comissions Obreres. Això s'està estudiant, però és una altra companya la que porta aquesta problemàtica. Jo no vull dir alguna cosa que no sigui veritat, no? Però és una altra companya també la que porta aquest tema sobre el que tu m'has preguntat o que m'estàs demanant. En tot cas, estarem al cas també d'aquesta roda de premsa de demà que ha de posar de manifest aquest informe que es diu precaritzar allò precari. Li agraeix moltíssim. Fanny Galea, responsable coordinadora de l'àmbit de treballadores de la llar i de les cures de Comissions Obreres, que ho hagi compartit amb nosaltres avui. Gràcies. Aquesta tarda de dimecres al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Molta sort. Tant de bo realment les paraules o les intencions de l'executiu espanyol siguin de veritat. Gràcies. Que vagi molt bé. Bona tarda.